preguntat al nostre Consell de Savis quina és la recepta per reciclar correctament. Crec que reciclar és important per no contaminar el medi ambient. I que si reciclem més podríem tindre una esperança de vida més alta. I per donar un segon ús a les coses reutilitzables. I per a que no es produeixi el canvi climàtic. Actualment a Torrefarrera, en concret, estem molt sota la taxa de reciclatge. I això és fàcil de corregir-ho simplement amb una separació de les deixalles de la brossa de cada dia. Jo em penso que hi hauria d'haver una mica més de consciència. No està la vida per llançar. No pot anar tot barrejat. Per meu net voldria un futur millor i més lliure. Però veig que no anem per bon camí. Un abocador és un lloc on es diposita les deixalles que no hem separat. No m'agradaria tindre un abocador que Torrefarrera perquè causa mala imatge. Potser faria bastanta mala olor. No és cap molèstia reciclar, te toma uns segons i a part millores el teu sistema on vius. El futur que volem és diferent, el futur que volem és nostre. El futur que volem és diferent. El futur que volem és nostre.